Com us dèiem al principi, després de protestes i reivindicacions, els veïns i botiguers del barri dels Estalvis sembla que finalment han aconseguit el que es proposaven, que l'Ajuntament rectifiqués les mesures de mobilitat que havia aplicat a la plaça Joan Alsina. Si arriben a un acord amb l'Ajuntament aquesta mateixa setmana, els vehicles podrien tornar a donar la volta a la plaça. Enmig de les obres, pancartes. Els veïns de l'Avinguda Eduard Corbella i de la plaça Joan Alsina han decidit fer més pressió al govern municipal per aconseguir un dels seus principals objectius, fer la volta a la plaça. En l'anterior reunió dels veïns i botiguers amb el govern municipal, es va acordar treure la prohibició de circular per la part sud de la plaça i deixar els vehicles donar la volta. Nosaltres demanàvem la volta a la plaça i no hi havia manera que ens fessin cas i ens van dir que el temps portaria que tinguéssim paciència, però clar, paciència ja fa 6 mesos i hi ha hagut gent que ha anat, el que passa amb tantes obres i tot tan col·lapsat, s'han començat a fer aquests actes. Precisament abans de l'inici de les obres d'Eduard Corbella, els comerciants ja van presentar una instància per obrir la plaça al trànsit mentre es duraven les obres. Durant aquesta setmana es tornaran a reunir i tot apunta que l'Ajuntament cedirà a la demanda. Els botiguers han recollit unes 3.000 signatures contra el pla de mobilitat del barri i han organitzat diversos actes de protesta. Ara hauran d'esperar que el consistori formalitzi la proposta i pactar amb tots els botiguers una resposta concreta. Sembla que es podria arribar a l'acord d'obrir la zona nord amb la limitació de circulació de 10 a 30 km hora. L'Ajuntament també proposaria habilitar una zona de càrrega i descàrrega en l'actual zona d'aparcament lliure. Pel que fa als comerciants, a la volta a la plaça també hi afegeixen altres millores, com la de reubicació del carril bici i la creació d'un espai d'aparcament amb bateria a la part sud de la plaça.